Bona tarda. En aquesta sessió parlarem d'una de les tres unitats amb les quals queda dividit el mòdul d'Educació per la Salut. En aquesta unitat parlarem de la relació. I en el cas del ser humà, aquesta relació ve determinada pel sistema nerviós. El sistema nerviós és bàsicament el que coordina i informa de tot el que succeeix en el nostre organisme. Per tant, el sistema nerviós informa de tot el que succeeix tant a l'exterior com a l'interior del propi cos humà. Del que succeeix a l'exterior l'informa els anomenats receptors, que són els sentits, és a dir, l'oïda, la vista, l'olfacte, el tacte i el gust. Aquests informen al sistema central del que succeeix en el seu entorn extern. Aquesta informació, un cop arribat al sistema central, serà interpretada i analitzada. En funció de la mateixa, s'adoptarà una determinada decisió. I aquesta decisió la portaran a terme els efectors. Per tant, tenim els receptors, que són els encarregats de transmetre la informació al sistema nerviós central, com per exemple seria la vista, que emet a partir d'estímuls lluminosos, envia informació en forma d'imatge al sistema central, o bé a través d'estímuls interns, com podrien ser el dolor que afecta els músculs. Aquesta informació s'envia també al sistema central i qui s'encarrega de portar a terme les decisions que el sistema nerviós central decideixi prendre en funció de la informació que disposa són els anomenats efectors, com puguin ser, per exemple, els músculs. Per produir moviment, el múscul se relaxa o es contrau. Per tant, el sistema nerviós informa, analitza i ordena. S'informa a través dels receptors, analitza aquesta informació i ordena que es porti a terme una determinada decisió. Com hem dit, els receptors són els òrgans dels sentits, és a dir, la vista, l'oïda, el gust, l'olfacte i el tacte. La vista a través d'estímuls lluminosos, l'oïda estímuls mecànics, el gust serien estímuls químics, l'olfacte serien estímuls químics i el tacte ens informa, per exemple, de la temperatura, del dolor, etc. Les cèl·lules nervioses se caracteritzen perquè tenen una estructura com la que esteu veient aquí. Aquesta estructura es veu una part que té forma d'estrella, que és el que es coneix com a cos cel·lular, i unes parts ramificades que s'anomenen dendrites. I després té la prolongació, una prolongació, aquesta prolongació d'aquí, que és el que es coneix amb el nom d'axó. La forma de comunicar-se de les neurones, quan emeten impulsos nerviosos, és a través de substàncies químiques que circulen per la neurona i es transmet a l'altra neurona de les dendrites d'aquesta neurona, passaria a l'altra neurona al cos cel·lular per reaccions que moltes vegades s'anomenen electroquímiques, perquè intervenen substàncies i reaccions químiques.
Segons la funció de les neurones, parlarem de 3 tipus. Sensitives són les que aporten la informació des dels òrgans dels sentits al sistema central. És a dir, l'oïda capta l'existència d'ones que provocaran un moviment mecànic al tímpan, que posteriorment aquest moviment se transformarà en impulsos nerviosos i aquests impulsos nerviosos ho portaran cap al cervell, les anomenades neurones sensitives. Les neurones motores fan tot el contrari que les sensitives. Porten els estímuls que el cervell envia, que el sistema nerviós central envia cap als òrgans efectors per tal de que realitzin una determinada funció. Les neurones mixtes se caracteritzen perquè fan les dues funcions. De la mateixa manera que parlem de neurones sensitives, motores o mixtes, podem parlar de nervis sensitius, motors o mixtos. Les neurones estan agrupades dins d'un embolcall que els serveix de protecció, formant el que es coneix com nervi, i per tant distingirem entre els nervis sensitius, motors i mixtos, segons el tipus de neurones que formin part d'aquests nervis. Dins del sistema nerviós hem de distingir dues parts ben diferenciades. Una que és el sistema nerviós central, que són aquelles parts del sistema nerviós que estan protegits per la columna vertebral i pel crani, és dir, per ossos, degut al sensible que és el sistema nerviós, per tant té que estar ben protegit perquè no li afecti res que pugui alterar el bon funcionament de l'organisme. Aquest sistema nerviós, aquests nervis que estan protegits per la columna vertebral i pel crani són els que formen part de l'anomenat sistema nerviós central. El sistema nerviós perifèric són ramificacions del sistema nerviós central i que arriben a totes les parts del nostre cos. En el sistema nerviós central distingirem dues parts, l'encèfal i la mèdula espinal. L'encèfal es divideix en el cervell, que és on se considera que té lloc el pensament, la memòria, etc. El cerebel, que se'l considera com la part del encèfal que ens situa en un determinat espai, és a dir, és com un GPS, per tant, és el que s'encarrega de situar-nos en l'espai. El bulb raquidi, que és la part del cervell que comunica amb la mèdula, espinal. Al cervell distingim dues parts, la part dreta i la part esquerra, i la part dreta controla, que es coneix com a hemisferi dret, i la part esquerra que es coneix com a hemisferi esquerre. La part dreta connecta la part esquerra del cos i la part esquerra de l'hemisferi connecta la part dreta del nostre cos. És el cervell qui analitza les informacions que li arriben dels diversos sentits i és el que s'encarrega de donar les corresponents ordres. El cerebel, ja hem dit que era la part del cervell que controla l'equilibri i la posició. I el bulb raquidi, com hem dit abans, és el que comunica amb la mèdula espinal. La mèdula espinal es troba protegida per la columna vertebral i intervé en molts actes anomenats reflexos, que són aquells que no depenen de la nostra voluntat. En quant al sistema nerviós perifèric, distingiríem entre el sistema nerviós autònom o vegetatiu i dins de l'autònom, que són aquells que no depenen de la nostra voluntat, i dins de l'autònom podríem parlar dels subsistemes simpàtic i parasimpàtic.
El sistema nerviós simpàtic produeix una sèrie de canvis en l'organisme i el parasimpàtic el que fa és disminuir aquest augment de l'activitat dels òrgans. Per exemple, en determinades situacions el sistema simpàtic ordena al cor que acceleri el nombre de pulsacions, el nombre de batecs, o que augmenti la quantitat de sucre. I el sistema parasimpàtic actua com a contrapès, és a dir, fa la funció inversa. Així, per exemple, el pàncreas segrega en presència de sucre, segrega insulina, i quan l'índex de glucosa en sang disminueixi, llavors deixarà d'emmagatzemar la glucosa i ordenarà que es torni a introduir glucosa amb la sang. Els receptors, com hem dit abans, són els òrgans dels sentits. Són els que envien la informació al sistema nerviós. Entre ells tenim la vista, que informa del que succeeix en forma d'impulsos lumínics que arribaran a la retina a una imatge que estarà invertida, i la retina, a través d'impulsos i del nervi òptic, enviarà aquesta informació al cervell i el cervell la interpretarà en forma d'imatge. En l'ull distingim la part externa de color blanc, que és l'escleròtica, una capa intermitja que s'anomena caroide i una part més interna que és la retina. Aquestes són les tres capes. I per davant de l'escleròtica tenim la còrnia, l'iris, la pupil·la i el cristal·lí. El cristal·lí té capacitat d'adaptació, està format per un múscul que s'adapta a la vista, però aquesta capacitat se perd amb els anys, amb la qual cosa les persones de més 40 anys, quan volen llegir de prop, s'hauran de posar ulleres. Tenim diverses anomalies de la vista. Una és la vista cansada, que pròpiament és que quan tenim una certa edat, a partir dels 40 anys, el cristal·lí perd la capacitat d'adaptació i les persones no poden veure bé les coses de prop, llevat de que pateixin miopia o un altre sistema de refracció que els permeti veure bé de prop. La miopia és quan la persona que la pateix per un defecte, per un allargament de l'ull, i no veu bé a certa distància. Això es corregeix amb ulleres, igual que succeeix amb el cas de l'astigmatisme o que succeeix amb el cas de la hipermetropia, que és tot el contrari. Les persones que ho pateixen veuen molt bé de lluny però molt malament de prop, per la qual cosa vol dir que s'hauran de posar unes ulleres per llegir bé de prop. L'astigmatisme, que són distorsions que es produeixen en la imatge com a conseqüència de que la curvatura de la còrnia no és la correcta. Després tenim el sentit de l'oïda. El sentit de l'oïda, a través d'impulsos mecànics que es transmeten al tímpan, aquest a la seva vegada el transmetrà a altres òrgans, i aquests impulsos s'acabaran passant a través del nervi auditiu cap al cervell, on seran interpretats en forma de so. De l'oïda també depèn l'equilibri, produint-se per algunes anomalies de l'oïda una pèrdua d'equilibri, que es coneix com vertigens. Després tenim el sentit del gust i del tact i de l'olfata. Aquests sentits, el de l'olfata, és a través de les fosses nasals a
a la part superior de les mateixes tenim el que es coneix com a mucosa olfactiva, i aquesta és la que interpreta les olors i posteriorment passen pel nervi olfatiu. El sentit del tacte ens informa del que succeeix a través de la nostra pell. Així tenim que podem captar la calor, el fred, etc. Distingim una capa externa i una capa interna de la nostra pell. I posteriorment parlaríem del gust, que és l'altre. Per tant, tenim com a malalties, aquí repetim, com a defectes tenim la miopia. La miopia és quan la visió, els rajos no arriben al final de l'ull, a la retina, i per tant se produeix un alentament de la imatge i això es corregeix amb ulleres. La hipermetropia seria tot el contrari. La presbícia és una malaltia que és el que hem dit abans, de la vista cansada, que es produeix quan les persones superen els 40 anys i com a conseqüència de que el cristal·lí s'ha endurit. Aquí representem l'oïda, que ja hem dit que a través del pavelló auditiu entren les ones que produiran un moviment en el tímpan, el qual el transmetrà a altres òrgans, i d'aquí a través del nervi auditiu es transmetrà cap al sistema nerviós central. L'altre seria el cas de l'olfacte a través de la mucosa olfactiva. Recordar també en aquest aspecte de que els éssers humans no tenen un bon olfacte si ho comparem amb altres mamífers, com per exemple el gos. La llengua distingim les següents parts: la part de la punta que capta els sabors dolç, la part dels costats que capten el sabor salat, la part també del costat posterior que captaria el que és els sabors àcids, i la part de més cap a dins que capta el que és els sabors amargs. I el tacte, que és l'altre receptor que informa el sistema nerviós, que pot informar de la temperatura, el dolor, calor, etc. I respecte al sistema nerviós, poc més, dir que hi ha una sèrie de glàndules importants, com són la hipòfisi, que intervé en l'hormona de creixement, regula el metabolisme i el creixement cel·lular, la tiroide, que s'encarrega de regular el metabolisme cel·lular, el pàncreas, que pot segregar insulina en ausència de glucosa i glucagó que segrega insulina quan hi ha molta glucosa en sang i glucagó quan hi ha poca glucosa en sang. Els ovaris, que segreguen una substància que es coneix amb estrogen, que fa que es desenvolupin els caràcters secundaris de la dona. I finalment la testosterona, que segreguen el sexe masculí i que influeix en els caràcters sexuals secundaris de l'home. Anem a posar un exemple, el cas de la insulina. Quan hem menjat, la sang té un excés de glucosa, el que fa el pàncreas és generar una substància que farà que aquesta glucosa disminueixi en sang i s'acumuli en el fetge i altres òrgans. Quan de nou hi torna a haver, ja no hi ha glucosa, llavors el que fa el pàncreas és segregar una substància que es diu glucagó, que el que fa és incrementar la quantitat de glucosa en sang. Molt bé, amb això espero que n'hi hagi prou i moltes gràcies per haver seguit aquesta segona sessió del cos humà.